Les 6. Ulls de bat a bat. Les 7. El cap a tot drap. Les 8. L'alarma sona. Les 9. Dormo una segona estona. Les 10. Estic dempeu. Les 11. El cafè, la llet i la tassa. Les 12. El temps encara passa. La 1. La gana fa forat. Les 2. Més sola que un gat. Les 3. Hi és o no hi és? Les 4. La ràdio fa companyia. Les 5. No hi és, però hi seria. Les 6. És ben buit el pis. Les 7. M'omplo del propi piset. Les 8. Hora de balcó i aplaudiments. Les 9. S'acumulen esdeveniments. Les 10. Si fos a Cardedeu. Les 11. El primer badall. Les 12. Vaig avall. La 1. Cap al llit amb la lluna.